Des dels primitius pobladors de les estepes fins als temps d'Ivan el Terrible, la història de Rússia és tan dilatada com el seu territori immens. El relat que ara els contarem abraça més de 20.000 anys d'aquesta història. Hermitage, tresors de l'arqueologia russa al Marc. Això és Sant Petersburg, una ciutat aixecada pels tsars del no-res per esdevenir la capital de Rússia. Com a ciutat de nova planta, Sant Petersburg es va destinar a contenir els mecanismes del poder. Llavors la vida de la ciutat girava a l'entorn del Palau d'Hivern. Avui, aquest edifici forma part del primer museu públic de Rússia, el Museu de l'Hermitage. En altres temps, fou residència del tsar i albergava una de les corts més esplendoroses d'Europa. A més de les pintures i les galeries de Rafael, el meu museu inclou 38.000 llibres, 4 sales plenes de volums i gravats, 10.000 escultures, aproximadament 10.000 dibuixos i una col·lecció de ciències naturals que ompli 2 grans salons. Caterina la Gran era una emperatriu il·lustrada. Les seues col·leccions privades formaren l'embrió de tot el que s'exposa avui al Museu de l'Hermitage. En l'actualitat, el museu conté més de 3 milions de peces que van des de la prehistòria fins a l'art modern. De fet, és una de les més grans pinacoteques del món i s'ha convertit en part inseparable de la imatge de Rússia. De mutu acord, el govern rus i el govern espanyol van declarar l'any 2011 l'any dual Espanya-Rússia. Rusia y España son dos naciones imprescindibles para poder entender la cultura, la historia y la identidad europea. Tampoco la historia del mundo podría concebirse sin la impronta y las aportaciones de nuestros dos grandes pueblos. Столь обширный и многогранный проект реализуется нашими странами впервые. И мне очень приятно, что в этой торжественной церемонии принимают участие король Испании Хуан Карлос I и королева София. Для нас это большая честь. Com a part de l'agermanament cultural entre ambdós països, s'exposà a l'Hermitage una peça arqueològica rellevant procedent del Marc, Museu Arqueològic Provincial d'Alacant. La peça esmentada es va descobrir al jaciment romà de Lucentum, a Alacant. Representa un cap doble d'àguila, un disseny únic en la cultura clàssica. Es tracta del pom de l'espasa que empunyava, probablement, l'estàtua d'un emperador. Per als russos, representa l'àguila bicèfala. Per la seva banda, el Marc acull a Espanya una de les més completes exposicions arqueològiques procedents de l'Hermitage. Les peces que la componen conviden a emprendre un recorregut per la gènesi històrica de Rússia. Археологические коллекции в Эрмитаже разнообразны, обильны и велики. И важны настолько же, насколько наши коллекции живописи, скульптуры или прикладного искусства. Но в России, к сожалению, очень мало специализированных археологических музеев. Как правило, это небольшие музеи в провинциях или университетские музеи. И поэтому нам, конечно, было интересно
подготовить такую выставку, которая бы отразила все периоды и все эпохи развития древних культур на территории России и сопредельных территориях, и показать это в специализированном, хорошо подготовленном для этого музее, которым является МАРК. Som a l'última glaciació. Els gels polars s'han estès. Cobreixen gran part d'Àsia i d'Europa. La nostra ruta comença en la prehistòria, en temps del Paleolític superior, fa uns 25.000 anys. Molt abans d'aquest moment, la humanitat havia abandonat la seva llar de l'Àfrica. Des d'allí s'havia espargit pel món. El territori de la Rússia que avui coneixem era una cruïlla en el camí cap a Europa i el centre d'Àsia. Aquesta condició de frontera entre dos continents va marcar tota la història russa. A diferència dels períodes anteriors, aquests homes eren capaços de produir art. Van deixar senyals de la seva creativitat per tot el continent europeu. De vegades, hi feien servir les parets de coves i abrics rocosos. Al jaciment siberià de Malta, prop del llac Baikal, en canvi, s'hi van trobar diverses figures que podien traslladar-se fàcilment. Un art mòbil d'elaboració acurada. En les sales del Museu de l'Hermitage es conserven exemplars destacats d'aquesta classe d'art. Peces llaurades d'os, d'ivori o de banya. Moltes representen animals característics de l'últim període glacial, com ara el mamut. Algunes peces es devien fer servir com a ornament. D'altres van tenir probablement una funció ritual. En l'art prehistòric, les anomenades Venus paleolítiques ocupen un lloc singular. Al jaciment de Kostenki, els arqueòlegs hi van descobrir diversos exemples d'aquesta classe de figures. La Venus de Kostenki representa una dona de formes voluptuoses, com una dida. S'aguanta els pits amb un parament que s'assembla bastant a uns sostenidors. Aquesta petita estàtua podia encarnar el desig de maternitat i supervivència d'una humanitat en un temps en què la mortalitat infantil era alta i moltes dones no sobrevivien al part. Encara que el seu aspecte és diferent, tant la Venus de Kostenki com aquesta altra, descoberta al jaciment siberià de Malta, encarnen la imatge primitiva d'una gran mare, d'una essència garant de vida i fecunditat. De manera semblant, molts petroglifs del llac Onega, al nord-oest de Rússia, devien tenir també el seu simbolisme. En aquest cas, lunar o solar. Més de 20 quilòmetres de costa apareixen gravats en centenars d'aquests dibuixos. Són petroglifs de l'època neolítica. El neolític va començar després de l'última glaciació. Els gels ja s'havien retirat. Fa 8.000 anys, els objectes que produïa l'ésser humà ja eren més elaborats. Van néixer els primers poblats. Es va desenvolupar la ceràmica. La causa d'aquests canvis fou l'aparició d'un nou model d'economia basat en l'agricultura i la ramaderia. Rússia posseeix la planura més gran del món. El paisatge més comú és l'estepa. Extensions interminables de bosc menut i d'herba. Així, els homes del Neolític hi van adoptar el pasturatge transhumant com a forma de vida. Primer tribus i després nacions senceres recorregueren les immensitats de l'Àsia central conduint els ramats a la recerca de pastures, comerciant entre ells, guerrejant. El resultat d'aquest magma va ser una cultura nòmada que, amb els segles i el contacte entre els pobles, va plegar un cert grau de semblança. Peces com les que ara veiem foren enterrades a les tombes dels cabdills tribals. Els seus sepulcres s'escampen per tota l'estepa i sempre tenen la forma d'un túmul. S'anomenen kurgan.
Курган – это сложные архитектурные сооружения, которое строилось в древности из камня, из земли, иногда даже с деревянными конструкциями. И сооружалось это над могилой, над захоронением, которое производилось в земле. То есть курган – это часть погребального комплекса, часть могилы того или иного человека. Иногда в готовый курган совершали захоронения люди последующих эпох. И таким образом курган мог содержать в себе десятки, а иногда и многие десятки погребений от самой ранней эпохи бронзы до эпохи Средневековья. Gran part del que sabem del poble escita es va descobrir a les tombes dels seus reis. En el segle VII abans de Crist, els escites van arribar a la costa nord de la Mar Negra. Procedien de l'Àsia Central i viatjaven amb la família i totes les seues pertinences. Els escites foren el primer poble nòmada important que va envair el sud de Rússia. Allí fundaren el regne d'Escítia. Els escites coneixien la cria de cavalls. Eren caçadors i pastors en moviment constant. Eren també grans genets i temibles arquers. Les seues hordes, que atacaven com veritables exèrcits, van devastar àmplies zones d'Àsia. L'escita veu la sang del primer enemic que abat. I als qui mata en combat, els talla el cap i després l'ofereix al seu sobirà. Maleït siga qui no li'l presente, perquè no tindrà part en el botí. Només hi participa qui li'l porta. L'historiador Heròdot era grec. I per als antics grecs, qui no parlava la seva llengua era un bàrbar. Des de la foscor de les tombes dels reis escites, sorgeix una realitat ben distinta d'aquesta imatge brutal. Aquesta pinta d'or, enterrada al costat d'un monarca, dona fe del gust escita per l'art. Una art refinada que va trobar la màxima expressió en el treball del bronze i dels metalls preciosos. Les joies escites recullen motius propis de la vida nòmada de les estepes, però sobretot representen animals, com el cérvol de gran cornamenta, objectes amb què volien copsar l'essència de la bèstia, la protecció màgica de la qual desitjaven. Durant segles, l'or escita fou un botí molt cobejat, tant que els tsars van haver de dictar lleis contra els saquejadors de túmuls. No obstant això, moltes de les obres recuperades d'aquestes tombes reials no són ben bé escites. Aquest genet, per exemple, du un casc grec, no escita. Quasi al mateix temps que hi arribaven els escites, ho feien també els grecs. La ciutat grega de Milet va fundar diverses colònies a la costa de la Mar Negra. El seu objectiu era explotar els recursos minerals i agrícoles de la regió, monopolitzar el ferro i el comerç dels cereals. Els grecs sempre s'havien sentit amenaçats pels seus veïns escites, tothora sedegosos de botí. Però del contacte entre ambdós pobles va sorgir una cultura que vinculava el món mediterrani amb el de les estepes. Obres d'art gregues, com les exposades a l'Hermitage, es poden trobar a la península Ibèrica i als túmuls funeraris escites. Orfebres grecs van elaborar joies a l'estil escita. Arran del contacte amb els grecs, els escites anaren abandonant els seus costums nòmades
i s'iniciaren en la pràctica de l'agricultura. Anacarsi està considerat com un dels 7 savis de Grècia. A l'estepa, en canvi, era conegut només com el germà del rei de Sítia. Anacarsi era un filòsof escita que va viatjar a Atenes per amarar-se de la cultura grega. Quan va tornar a Escítia, el seu germà el va assassinar. Els escites foren sotmesos per un altre poble nòmada, els sàrmates. Anys després, al nord i a l'oest de la Mar Negra, sorgí el regne del Bòsfor. Abastava el territori de les antigues colònies gregues. Atiades per les tribus de les estepes, aquestes ciutats pròsperes acabaren depenent de potències estrangeres. Es convertiren en protectorat de Roma. No obstant això, el destí del regne del Bòsfor i el de l'imperi estaven escrits. Появление гуннов не было той причиной, которая привела к разрушению Боспорского царства. Хотя во время нашествия гуннов в конце IV века Боспорское царство, конечно, пострадало. Но в конце V века оно просто потеряло свою независимость, попало в сферу влияния Византийской империи и получило статус федерата. Вот. Но в конце VII века, на рубеже VII-VIII веков, Боспорское царство исчезло окончательно под ударами хазаров. La següent onada d'invasions que sacsejà Europa fou la dels homes del nord. El monjo Néstor, autor de la primera crònica russa, ens explica el seu impacte sobre els eslaus. No hi havia llei entre ells, i cada tribu es va aixecar contra les altres. Llavors es van dir: escollim un príncep que mane sobre nosaltres i que jutge d'acord amb el costum. Així, van anar més enllà de les mars i van dir als varegs: la nostra terra és gran i rica, però no hi ha ordre arreu. Que vinguen a regnar els vostres prínceps sobre nosaltres. Els varegs del relat eren un poble germà dels víkings danesos. Van ajudar els eslaus a unificar les seues tribus. Junts, varegs i eslaus formaren el poble rus, l'anomenat estat rus antic. L'aristocràcia dels russos era varega, però immergits en un món eslau, no tardaren gaire temps a ser assimilats per complet. Tot just 40 anys després de l'arribada dels varegs, els seus prínceps tenien nom eslau. Al principi, els russos adoraven els déus de la mitologia eslava. Tanmateix, com es pot palesar en l'actualitat, la Rússia dels segles següents fou cristiana. Era l'any 988 i Vladimir governava sobre un cúmul de tribus belicoses dividides per les seues particularitats locals. Per mantenir l'estabilitat, calia cohesionar-les. I per aconseguir-ho, Vladimir va recórrer a la religió. La conversió dels seus dominis al cristianisme ortodox oferia, a més, un altre profit. Servia per estrènyer llaços amb Bizanci, el gran imperi ortodox de l'època. Poc abans d'ordenar la conversió del seu poble, Vladimir va celebrar un matrimoni d'estat amb la germana de l'emperador. Les icones són una forma d'art d'origen bizantí. Després de la cristianització, el príncep Vladimir ordenà destruir tots els símbols pagans. Amb el temps, les icones adquiriren una personalitat genuïnament russa.
Per als monjos, fer una icona és una mena d'exercici espiritual. Les icones són panells on es representen personatges de la fe ortodoxa o objectes consagrats. Durant 2 segles hi hagué 83 guerres civils. Dins de l'antiga Rússia havien guanyat força massa principats independents. L'any 1240, una nova invasió originada a l'Orient, aquesta vegada mongola, va arrasar la ciutat de Kíev. Dirigits per un net de Genghis Khan, els mongols van establir el regnat de l'Horda d'Or. Els seus dominis s'estenien des dels rius Dnièper i Volga fins a l'Àsia central. Des d'allí sotmeteren els prínceps russos a vassallatge. La ciutat de Moscou fou emprada com a centre de recaptació de tributs. La ruta de la seda, l'imperi bizantí i la invasió mongola van deixar la seva petjada oriental en la cultura russa. Moscou va prosperar fins a convertir-se en la capital d'un gran ducat, encapçalar la lluita victoriosa contra el domini mongol i durant el procés va aconseguir l'hegemonia sobre els principats. La ciutat de Moscou es va convertir en la tercera Roma, la seu de l'Església Ortodoxa Russa. Els ducs moscovites es van proclamar prínceps de tot Rússia. En el segle XVI, Ivan IV el Terrible, aquest terra va pertànyer al seu palau, fou el primer a ser coronat tsar. La paraula russa tsar prové del llatí Caesar, Cèsar per a nosaltres. Ivan va sotmetre la noblesa, va enfortir l'estat i va establir els fonaments d'una nova Rússia, un imperi unit sota el tsar i l'Església. Ens trobem a Sant Petersburg, la ciutat on vam començar el nostre camí. On el Museu de l'Hermitage custodia les peces arqueològiques que hem vist. A través d'aquestes obres hem conegut els pobles que han contribuït a la formació de Rússia. El 5 de febrer de 1852 tingué lloc la cerimònia d'inauguració de l'Hermitage. Amb aquest motiu, s'hi va representar una obra de teatre i es va donar una recepció a més de 600 persones. Eren els temps dels arts. La fastuositat d'aquella celebració no és rellevant. La transcendència d'aquella data és que, des que el Museu de l'Hermitage va obrir les seues portes, les seues col·leccions han preservat per al món l'ànima i el cor de Rússia. Un esperit que avui arriba fins a nosaltres.